Bé, doncs comencem amb Netflix. Bastard, un anime de 35 episodis basada en el manga del mateix nom. És anime per adults. Stranger Things, la temporada 4, ja ho sabeu, però ara és la segona part. A l'1 de juliol, terror, ciència-ficció, retro, anys 80. Què volem més? Ens està agradant molt. I el 12 de juliol ens arriba Malnacidos. Ara a plataforma, ja després del que va costar a cinemes, ja la tindrem a plataformes. I a Movistar Cthulhu, em sembla que hi ha alguna coseta també. Doncs ens entra Sonic. I el 8 de juliol, Spider-Man, No Way Home, l'última pel·lícula de nuestro vecino i amigo Spider-Man. El 13 de juliol arriba Slalom, que és un tens drama francès sobre l'abús d'un entrenador d'esquí a la seva jove alumna. És una pel·li molt interessant des d'una mirada femenina, amb el Jeremy Renier i la jove Noé Habita. A partir del 28 de juny teniu Schitt's Creek a HBO. Tornen a posar tota la sèrie. Una comèdia molt, molt entretinguda i 6 temporades, així que vinga, una darrere l'altra. Crispetes, pim-pam, pim-pam. Patines!